El paper de les entitats municipalistes té un valor molt assenyalat. Em queda la convicció ferma i sòlida que la construcció del país no s'entén sense la tasca que es fa als pobles i a les ciutats. El municipalisme és el quilòmetre zero de la nostra visió del país. L'aplicació de la llei de transparència que el Parlament va aprovar l'any passat constitueix un pas endavant en la millora del servei públic i obre una porta a la ciutadania perquè visqui de manera més activa la democràcia. El bon govern exigeix transparència i accessibilitat, que són dos conceptes que s'adiuen força amb els de proximitat, que defineix en essència la tasca dels governs locals. Per això és un encert proporcionar la informació, els elements i els recursos necessaris per facilitar als responsables polítics i tècnics l'aplicació de la llei de transparència als pobles i ciutats.